Estem a la ciutat romana de Polèntia, a la campanya d'excavacions del 2011, entre el dia 4 de juliol i el 29 de juliol. Estem aquí un mes excavant bàsicament el foro de la ciutat, que seria aquest centre neuràlgic de la ciutat romana de Polèntia. Estem continuant les tasques d'excavació que es van iniciar l'any 1980, i fa ja molts anys que excavem en aquest sector central de la ciutat, i bàsicament estem centrats ara, per una banda, en el que és la muralla bizantina d'aquesta ciutat romana. Seria una muralla que tanca aquest foro de la ciutat com una mena de ciutadella. Tenim un llenç de murada d'uns 50 metres i una torre quadrangular, i estem mirant de continuar cap al sector tant oriental com occidental aquesta continuïtat d'aquesta muralla tardana. Afortunadament, en un dels sectors que hem estat excavant tenim les restes d'aquesta muralla i estem intentant precisar una mica la datació, precisament per saber quin va ser el moment exacte de construcció. De moment tenim un terminus relatiu del 475 després de Crist, però volíem afinar una mica més aquesta cronologia. D'altra banda, estem excavant amb una de les tavernes d'aquesta gran ínsula de tavernes que hi ha al foro de la ciutat. Seria una gran ínsula de botigues i tallers emmarcada per un carrer porticat a un costat i a l'altre, i amb una d'aquestes tavernes, la que diem Taverna AB, estem acabant d'excavar tot aquest sector perquè s'havia iniciat l'excavació en campanyes anteriors i estem intentant finalitzar. Ha sortit, com sempre, la història de la ciutat en un mateix indret, perquè Polèntia no és només una ciutat, sinó que són diverses ciutats superposades. Han de pensar que Polèntia es va fundar l'any 123, o això ens diuen les fonts escrites, però l'arqueologia ens diu que l'estructuració de la ciutat és a partir del 70-60 abans de Crist, però després d'això tenim tota una sèrie de reformes molt importants d'aquesta ciutat, una en època augústia, una reforma molt important de finals del segle II, un incendi molt gran de tot el sector del foro que està datat al segle III, entre els anys 270 i 280, un gran incendi que va destruir moltes parts de la ciutat i també el foro romà de Polèntia. I sobre això la reconstrucció de la ciutat, una gran necròpolis, el foro i aquesta muralla bizantina en la que estem intervenint. Al sector oriental d'aquesta gran plaça estem excavant des de l'any 2005 un sector molt gran, molt extens, intentant trobar el tancament de la plaça del foro per al sector oriental. I aquí la sorpresa és que no ha sortit el tancament de la plaça, sinó que surten dos grans edificis monumentals, amb una sèrie de parets, està tot encara en procés d'excavació i es fa difícil encara interpretar aquestes restes, però han de ser segurament dos edificis públics d'aquesta gran ciutat. I surt molt material ceràmic, moltes troballes de metall, i tot això s'ha de processar també, s'ha de netejar, s'ha de siglar, s'ha d'inventariar, s'ha de classificar, i això és la feina de l'arqueologia. És una feina lenta, dura, de paciència, però també agraïda perquè estem descobrint la nostra història i les restes que van deixar els nostres avantpassats.